Gairebé 200 empreses socials de diferents sectors participen en la tercera edició de la Fira Solidària de Catalunya. Venen d'arreu d'una quarantena de municipis del territori. Nosaltres som una entitat social que ens dediquem a la reutilització i recuperació de residus i mitjançant aquesta tasca fem la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió sociolaboral. Tenim un servei de llibreria i que en el decurs del temps les necessitats pròpies dels socis han fet que anessin orientant vers altres serveis. La fira, a més de ser un aparador de productes i serveis, també vol donar visibilitat i fomentar la intercooperació entre els agents de l'economia solidària. Ens interessa molt, durant tota la fira d'economia solidària tenim una obsessió, no? De dir, som alternatives econòmiques i som viables i som realitats tangibles, palpables, no? Per tant, era molt important per nosaltres que la gent intercooperessi entre si. Entenem que això és la visualització de tot el treball que porta la xarxa fent durant més de 3 anys, però en la fira on es visualitza i on es pot veure la realitat de que un altre món és possible. A més dels expositors, el recinte de la Fabricoats acull un centenar d'activitats com ara xerrades, tallers i activitats per als més petits.